Hola de nou, nois i noies. En aquest vídeo veurem què és el que ha de tenir l'etiqueta del nostre sabó. Som-hi! Aquesta és una imatge de tots els apartats que ha de tindre l'etiqueta del vostre sabó. Anem a veure un per un en què consisteixen. El primer apartat que ha de tenir és la funció del producte, és a dir, per a què serveix. En aquest exemple és un jabón ecoartesano certificado. El nostre serà sabó de mans. El segon apartat és l'adreça de l'empresa. Com nosaltres no som una empresa, el que posarem aquí és l'adreça de l'institut. També ficarem on està fet, tal com es veu en l'exemple, i l'adreça web de l'institut. També forma part de la identificació de l'empresa posar el logo de l'empresa. En el nostre cas, posarem el logo de l'institut que teniu disponible al Classroom. El tercer apartat és el contingut nominal, és a dir, el pes de la pastilla del sabó. Afegirem també aquesta E de pes net. El quart apartat és el símbol, el pictograma del PAO, del Period After Opening. Traduït seria temps després d'obert. Al ser un sabó, és a dir, un producte cosmètic, no té una data de caducitat, però sí que té un període després del qual el cosmètic ha perdut gran part de les seves propietats. O bé no fa la mateixa olor, o bé no renta igual, o bé inclús ha variat el seu color. El cinquè apartat és el número de lot. Com ne fareu 3, ficareu lot 1, lot 2 i lot 3. El següent apartat és una llista d'ingredients. Aquí s'han de posar tots els ingredients ordenats de major a menor quantitat, sempre i quan superin l'1% del contingut total. No estaran escrits en cap idioma, és a dir, no estaran ni en català, ni en castellà, ni en anglès, sinó que utilitzarem la nomenclatura INSI, INSI, en l'enllaç a la qual teniu disponible al Classroom. El setè apartat són els pictogrames cosmètics. Són aquells propis de la cosmètica, dels certificats Eco i Bio, i sobretot el que no pot faltar és aquest del punt verd. Mireu al llistat que teniu disponible al Classroom quins d'ells són els més adients per al vostre sabó. Per últim, no pot faltar el nom del producte, el nom que li voleu donar vosaltres mateixos i de forma personalitzada al vostre sabó. Recordeu que aquesta etiqueta la fareu al Canva i la adjuntareu al vostre embalatge.